soy miembro del Observatorio para una Cultura del Territorio, que fue precisamente una entidad que emergió de otro proyecto europeo en el que detectamos que había una deficiencia de trabajar conjuntamente desde el ámbito territorial y los agentes que trabajan directamente en el territorio con el ámbito científico y académico. Así que así nació el observatorio, con el fin de que facilitemos esa mejora en la toma de decisiones desde las administraciones públicas locales y desde el ámbito político, ¿vale? Entonces, nuestros dos principales pilares, que los trabajamos desde este espacio y es lo que estamos trabajando desde la Universidad Politécnica de Madrid también, que es donde pertenezco y desde donde ha nacido esta entidad, son la agroecología y la soberanía alimentaria y la investigación-acción participativa. Estos dos pilares son, yo creo, vamos, y es el trabajo que estamos haciendo, que son básicos respecto a todo lo que estamos hablando de trabajar con la sociedad, eso es investigación-acción participativa, y implementar esos valores, agroecología y soberanía alimentaria, de decidir sobre tu territorio. El lema precisamente del proyecto es decide sobre tu territorio, pues eso es lo que significa soberanía alimentaria. Decidir lo que se cultiva y también lo que se puede consumir. Y agroecología está basada en los tres principales pilares de socialmente, económicamente y ecológicamente responsable. ¿Vale? Bueno, la verdad es que es una envidia haber escuchado el plan metropolitano de Barcelona, porque yo os voy a contar la perspectiva desde la Comunidad de Madrid, que es bien diferente. No tenemos ningún plan, ni tampoco ninguna intención de ponerlo en marcha. Y nuestra planificación territorial se basa en una ley del suelo. Entonces, bueno, pues como desde nuestro punto de vista es bastante crítico todo este trabajo, pues no voy a criticarlo, sino que voy a tratar de mostraros las iniciativas que sí que están emergiendo, tanto desde grupos de investigación como desde los movimientos sociales. Vale, bueno, entonces os quería mostrar esta foto que antes estábamos discutiendo sobre esas definiciones de municipios urbanos, periurbanos. Bueno, pues este municipio es un municipio de la Alcarria madrileña, del suroeste, que está muy cerquita de Alcalá de Henares y no se le califica como municipio rural. Cuando aparentemente esa imagen idílica que tenemos de los paisajes rurales sería perfectamente entraría, ¿no? Nosotros lo entenderíamos como tal. Pero según esa Ley de Desarrollo Sostenible del Medio Rural, desde el Ministerio, no entraría dentro de esa clasificación. La agricultura en los entornos periurbanos supone una transición o tiene una función de transición y equilibrio entre el medio rural y el urbano, es una de las cosas que se pueden defender. Además tiene una función productiva porque aporta alimentos, actúa como despensa para esa gran masa de ciudadanos que sí que quieren consumir productos locales, ecológicos o no, pero cercanos a su espacio, y tiene una función ecológica como sumidores de CO2, como recursos ambientales para también ser espacios de enseñanza para los niños y como espacios verdes, que también lo estábamos comentando. Y además los paisajes agrarios refuerzan ese sentimiento de arraigo que tienen las poblaciones a los territorios, y eso está defendido por el Consejo Europeo del Paisaje, en el que los paisajes no son solo esos elementos singulares o rurales muy especiales, sino que simplemente los paisajes cotidianos pues también tienen su propia necesidad de ser protegidos, tal cual. Vale, entonces os lo voy a mostrar, estas iniciativas, desde dos puntos de vista. Desde el punto de vista de los movimientos sociales, que es el primer punto que os pongo ahí,
Y os doy dos ejemplos que luego os voy a resumir brevemente, y el último, que son los proyectos y trabajos de investigación. Hay otras iniciativas desde entidades locales y ejemplos que están emergiendo de parques, intentos de parques agrarios en la Comunidad de Madrid, y bueno, pues que sería buenísimo que se pusieran en marcha, pero bueno, son solo intentos, y custodia del territorio también con la custodia agraria. Vale. Y aquí os quería poner este mapa en el que es el resultado de precisamente una de esas líneas, los proyectos de investigación, en el que se ve el decline de las áreas agrícolas y naturales. Viene junto porque este tipo de trabajo se ha hecho para intentar mostrar el tremendo avance de las áreas de las zonas artificiales de la ocupación del suelo desde su ámbito más artificial, pues suelo industrial y suelo urbano. Entonces, pues el rojo, que es el rojo más intenso, llega a ser hasta un 20% de pérdida de ocupación tanto de área agrícola como área natural. Por supuesto, el centro es lo que más lo sufre, pero si os dais cuenta, únicamente municipios muy extremos de los tres vértices son los que se mantienen en esos verdecitos. Hay infinidad de trabajos en esta línea, pues desde la fragmentación de los paisajes, informes temáticos desde el Observatorio de la Sostenibilidad en España sobre los cambios de uso del suelo basados en el Corinne Land Cover, proyectos europeos. Hay también propuestas de protección de agroecosistemas. En Madrid, cuando se han hecho estas propuestas, se ha pensado más en los mosaicos de cultivos, pensando en viñedos, olivares y zonas de secano, todo intercalado. Se han hecho estos intentos con el fin de que esa protección de esos espacios sería un freno para esa urbanización, frente a esa urbanización, un poco pues lo que quedaba bastante claro reflejado en el Plan Metropolitano de Barcelona, que si se ponen límites se frena esa expansión urbanística. ¿Vale? Bueno, ese es un ejemplito. Otros proyectos que también están ahora mismo en marcha, en el que hemos conseguido juntarnos ingenieros agrónomos de montes con arquitectos, cosa que es un triunfo, es la integración de esos espacios agrarios en la planificación urbana. Estamos justo empezando con ese proyecto. Otro que es Action Urban Agriculture Europe, que tiene la intención de crear un atlas de espacios urbanos agrícolas, y bueno, y conferencias que están emergiendo para estudiar este tema, por lo que hay infinidad de iniciativas que yo creo que estos espacios nos ayudan al menos para ponerlos, ¿no?, para ponernos caras y conocer que hay otra gente haciendo cosas en estas líneas también. Y luego bueno, y ahora voy a ir ya a cómo también desde la investigación se han unido con los movimientos sociales para precisamente hacer esa defensa de esos espacios. Ahí he puesto esas huertas y esos olivares. Todos son pueblos de Madrid que es necesario pues al menos tenerlos en cuenta en la planificación, que hasta ahora no están siendo tenidos en cuenta. Pasan a ser totalmente disgregables, no forman parte de ese territorio, no se consideran tal cual. Y aquí os quería contar la experiencia que se está haciendo desde la Universidad Complutense y Politécnica de Madrid, que es, se ha puesto en marcha una red de huertos urbanos y una huerta agroecológica y aula rural, en la que nos unimos investigadores con estudiantes, con simplemente vecinos de la zona para trabajar, para poner en marcha una huerta en la universidad, pero además también unirse con esas otras huertas que están emergiendo en la ciudad de Madrid, pues que no son muchas, pero bueno, son unas poquitas y que la gente cada vez tiene más intención de comer de tu propia huerta. Y otro ejemplo que os quería contar es sobre la Alianza por la Soberanía Alimentaria de los Pueblos. Esto ha... es una de las políticas claras que tiene Vía Campesina y Plataforma Rural en España, que es
que desde los territorios se puedan trabajar con iniciativas locales. Y en concreto en la Comunidad de Madrid, que es la Iniciativa por la Soberanía Alimentaria de Madrid, se han puesto en marcha redes de trabajo entre productores y consumidores. La intención de que esa gran masa que tiene Madrid de población y que sí que tiene un interés de consumir de los pequeños productores que hay o de los pocos y pequeños productores que hay todavía en Madrid, es acercarnos entre todos y poder ver cuáles son las deficiencias del sistema y qué está fallando y por qué hay esa deficiencia de mercados ahora mismo, tanto locales como ecológicos. Ahora mismo hay un solo mercado ecológico en la ciudad de Madrid, una vez al mes. Una vez al mes en la ciudad de Madrid y luego una vez cada domingo en distintos pueblos. O sea, al menos todas las semanas se puede ir a una punta de Madrid para intentar consumir tus productos ecológicos directamente de los agricultores. Y luego también se ha hecho un trabajo de mapear estas iniciativas, que se llama mapa de crecemadrid.org/map, que os lo quería enseñar porque es en el que se está haciendo un trabajo conjunto desde los productores, los consumidores, los movimientos sociales, las universidades, están trabajando para que todo esté reflejado y todo quede de alguna forma visible para la gente, para que ni el productor sepa si realmente hay consumidores que están interesados en eso o no, y para que los consumidores puedan conocer quiénes son esos productores que les pueden abastecer esos productos. Es este mapita y bueno, es un... Por favor, 3 minutos. Vale, ya, bueno, por suerte ya se terminan, así que bien. Y estas casitas en el mapa reflejan, sí, son los grupos de consumo, uniones de vecinos y de personas afines o no, que quieren consumir productos locales, también tiendas que estén interesadas, y esto está en la zona centro y es una forma de ayudar a esos productores que no saben cómo, si realmente tienen posibilidades de poner en marcha esos mercados o cómo exigir esas demandas para las administraciones, pues esto es una forma de apoyar eso para que sí que se vea que existen esas posibilidades de consumidores que quieren adquirir esos productos y pagar por sus productos locales. Entonces esta era la última diapositiva que os quería mostrar y quería solo decir dos cosas sobre el tema de que realmente si un territorio no tiene una planificación en la que integra todos los aspectos, bueno, pues aparte que puede haber, que tiene mucho de dónde aprender, pero pues es una falta de voluntad política, pero también de presión social. La presión social, pues estos ejemplos ahora mismo últimos que os he puesto, es lo que está haciendo que últimamente, al menos en Madrid, estén emergiendo mercados ecológicos. Antes, pues tampoco lo había. Así que bueno, pues nada más. Gracias. Oui, donc maintenant nous allons demander à Elena de parler de Turin, comme on se connaît bien avec Elena et avec l'assesseur Marco Balagna. Je vais lui poser une question que Caroline Brand, qui fait une analyse comparative entre Turin et Lyon, et moi-même nous posons depuis longtemps. Je vous rappelle que notre thème, c'est le rôle de l'agriculture dans la gestion des territoires métropolitains et ruraux périurbains. Or, à Turin, c'est plutôt la province et ce sont les communes qui sont périphériques à Turin, qui se préoccupent de l'agriculture, alors que la commune de Turin, qui est une très grande commune de 800 000 habitants, ne se sent pas concernée par l'agriculture, mais a par contre à gérer les banlieues populaires, un peu comme Marseille, pour ceux qui connaissent la France, hein, où finalement les banlieues sont dans la ville et avaient 10 millions de mètres carrés de friches industrielles. Alors, est-ce vraiment deux cultures différentes ou finalement la ville ne se sent-elle pas concernée par le cadre de vie des cadres moyens et supérieurs de la banlieue ? Merci. Voilà. Merci. Grazie Serge della domanda. Perché è una vera e propria sfida alla quale credo che oggi siamo preparati a rispondere come provincia di Torino, perché il Comune di Torino ha fatto dei passi avanti ultimamente, nelle ultime settimane.
a dimostrare che la relazione tra città e campagna è una relazione fittizia. Non esiste città, non esiste campagna, esistono dei cittadini che devono nutrirsi di alimenti sani ed esistono delle persone che devono vivere in ambienti sani e in territori accettabili. È una relazione che è fittizia e probabilmente siamo arrivati al momento in cui anche i cittadini di Torino hanno cominciato a capire che l'obiettivo non è produrre alimenti agricoli o produrre, ma è nutrirsi bene. E questo l'ha cominciato a capire sia la città di Torino, sia in questo senso la provincia di Torino ha potuto cominciare ad accompagnare la città in un processo di riappropriazione dei propri cibi e anche dei propri territori. Lo dico perché Torino da alcune settimane sta lavorando insieme alla provincia e agli agricoltori a una cosa molto importante, che è il nuovo contratto per le mense scolastiche, che riguarda 8 milioni e mezzo di pasti all'anno, contratto in cui verrà scritto che è obbligo del caterer che gestisce le mense di acquistare prodotti locali. Non è più soltanto un punteggio, un premio che viene dato al caterer, ma è un obbligo. E si dirà che questi prodotti devono essere ecosostenibili, biologici o a produzione integrata. E che questo diventi un obbligo per una città che fa 1 milione di abitanti e che con la sua area periurbana fa 1,5 milioni di abitanti, è un passo avanti. È un passo avanti reso possibile da un lavoro anche della provincia di Torino, che anche grazie al progetto Rurbal ha potuto sia cominciare a influenzare la cultura politica, la cultura dei cittadini, facendo capire che il primo obiettivo è nutrirsi e non produrre. Lo diceva benissimo nel video quel agricoltore che raccontava del prezzo della carne. Alla fine cos'è importante? Che i nostri bambini mangino la carne e non la sprechino, o è importante che la carne costi 3 euro o 4 euro al chilo? È inutile produrre una carne che costa poco se poi il 50% di quella carne viene sprecata e quindi ha dei costi di smaltimento, i bambini non la mangiano. Quindi intanto è stato un lavoro di acculturazione che si è cercato di fare insieme alle organizzazioni agricole, che ha permesso anche ai decisori politici torinesi di arrivare a questa scelta, scelta impegnativa. Ne parlavamo prima con la rappresentante del Comitato delle Regioni. Ci sono delle regole europee su questi contratti che regolano la ristorazione collettiva. Se le regole europee non ci vengono incontro, rischiano di ostacolare queste scelte, perché potrebbero dire che siamo in regime di infrazione, perché facciamo aiuti pubblici quando diciamo vogliamo acquistare solo i prodotti locali. Quindi in questo senso l'Europa ha una grande responsabilità, non solo in termini di risorse economiche, ma di regole. Se la cultura passa da una cultura di settore, di difesa di corporazioni, a una cultura di attori, di persone e di difesa degli alimenti, del cibo e non del produrre, forse qualche passo avanti lo facciamo. E non solo, occorre anche parlare di difesa dei suoli, perché noi con uno dei nostri progetti pilota finanziati da Rurbal abbiamo valorizzato il mercato uno dei più importanti mercati europei a Torino, che si chiama Porta Palazzo. La gran parte dei produttori di quel mercato viene in un raggio di 50 km da Torino. Se
il piano delle infrastrutture, il piano degli insediamenti residenziali, quindi i piani regolatori comunali intorno a Torino, fanno un'eccessiva pressione su questi territori, quel mercato di Porta Palazzo verrà chiuso. Perché quei produttori che vivono a 50 km da Torino, intorno all'area di Torino, non potranno più vendere i loro prodotti perché le loro aziende verranno attraversate da strade, insediamenti. Quindi è molto chiaro come le scelte urbanistiche influenzano il cibo che noi mangiamo. Credo che però una realtà come Torino, che è una realtà periferica rispetto a Roma e a Milano, ai grandi centri decisionali, poiché periferica, sta diventando una realtà molto innovativa e quindi probabilmente riusciamo davvero in questi ultimi mesi a inaugurare un modo diverso di vedere il nostro rapporto con l'alimentazione. E credo che in questo il progetto Rurubal sia stato davvero un grimaldello, uno strumento utile per fare aiutare questo cambio di visione, che è davvero un cambio di visione, perché se i decisori politici a tutti i livelli, invece di avere come interlocutori le corporazioni agricole, le corporazioni commerciali, le corporazioni degli agenti immobiliari, dei costruttori, hanno di fronte a sé dei cittadini e cominciano a guardare agli attori come movimenti di cittadini, di persone con dei bisogni universali, forse riusciamo a cambiare qualcosa della cultura. Attraverso il cibo questo è possibile, perché il cibo è davvero un elemento basico della nostra sopravvivenza, della nostra vita e del nostro futuro. Quindi in questo senso io credo che si comincia a livello locale a capire che abbiamo davvero una sfida da vincere insieme. Lo diceva Maria Teresa Battaglino nel filmato. L'ultima cosa che ha detto è una sfida da vincere insieme, è il senso della responsabilità. Cioè, abbiamo una sfida da vincere insieme, città, provincia, regione, Stato, Unione Europea. Ho l'impressione a volte che dopo anni di lavoro improvvisamente alcune cose succedono, piccole ma non troppo piccole, che ci danno il segnale che qualcosa sta davvero cambiando. Allora, è in questo momento che noi dobbiamo premere veramente il pedale sull'acceleratore e cercare di continuare a nutrire questa discussione a tutti i livelli, quindi a livello provinciale, nell'impegno a lavorare su questi sui prodotti locali per la ristorazione collettiva e non solo per la ristorazione collettiva, per i gruppi d'acquisto, per all'interno dei mercati, e lavorare all'interno della pianificazione urbanistica, perché quello che viene valutato, perché qui Barcellona ci ha raccontato di piani molto sofisticati che individuano aree libere da tutelare, e poi ci ha anche detto che quelle aree libere sono sotto il governo del livello regionale e non sotto il governo dei comuni, quindi è la regione che decide come utilizzare quelle aree libere. Non così avviene nei nostri piani regolatori, dove c'è un livello regionale, un livello provinciale e un livello comunale. Il livello comunale poi decide, ha una forte influenza nella decisione di cosa fare dei suoi territori agricoli e decide a volte in base a visioni molto piccole. La provincia di Torino ha un piano territoriale di coordinamento che ha fatto una scelta fortissima dal punto di vista politico e di visione, perché ha vietato l'uso delle aree libere. Le cosiddette aree libere o vuote non sono più insediabili, sono tutelate, che è una scelta unica, l'ha fatta la provincia di Torino, non l'hanno fatta altre province recentemente. Quindi è di nuovo una volontà politica che ha il senso di un cambiamento di rotta, di cultura, di visione. Forse qualcosa di questa responsabilità è entrata dentro i livelli decisionali. 3 minuti. Semplicemente per dire, come ultimo aspetto rilevante, unirmi alle richieste che faceva già Frédéric Delattre e Serge Bonfa sui progetti leader. Noi siamo fortemente penalizzati in provincia di Torino perché alcune aree sono considerate poliurbani, non sono poliurbani, ma non sono neanche, e quindi sono escluse dai progetti leader. Ma perché c'è una visione del territorio rurale, territorio urbano
vecchia, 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 che appartiene al mondo della pietra, al Pleistocene, alla preistoria, la realtà di tutti i territori europei, salvo pochissimi casi, forse in Scozia, dove c'è 2 abitanti per chilometro quadrato, ma sicuramente non nella realtà latina mediterranea, non in Francia, non in Spagna, non in Italia, dove non esiste più rurale nel vecchio modo tradizionale, né urbano nel vecchio modo tradizionale di vedere. C'è un intrecciarsi di attività insediative, industriali, piccoli artigiani, agricoltori. È un territorio molto più ricco, e fare queste divisioni è veramente volersi ancorare a una visione che appartiene a 30 anni fa. E quindi ci auguriamo anche da questo punto di vista l'Europa si accorga che il mondo è cambiato, come a volte noi enti pubblici ci accorgiamo dopo che il mondo è cambiato, perché i privati vanno molto più avanti di noi. Però insomma, si può aspettare 10 anni, forse 30 è un po' troppo per accorgersi che il mondo è cambiato. Credo che in questo senso l'attività di lobby, di Purple, di Euromontana, di tutte le lobby europee che abbiamo costituito, in cui gli enti pubblici locali entrano, abbiano un loro peso, e quindi anche attraverso queste possiamo forse fare qualcosa. E spero che Rururbal stesso, come rete di partner, continui in qualche modo, in qualche forma, la sua attività, perché per noi è stato davvero un arricchimento indispensabile. Grazie. Bien. Merci. Je n'ai pas vraiment la réponse à ma question, mais je ne me faisais aucune illusion. Donc, je voulais remercier déjà Véronica pour avoir tout à l'heure dit que mettre en avant plutôt le projet que la planification et les acteurs de la société civile, et Elena dans cette même ordre d'idée, mais en avant l'inversion du regard du côté de l'alimentation, disant que c'est bien se nourrir qui compte plus que produire, mais elle introduit que cela n'empêche pas la planification et la protection des espaces. Nous allons donc passer maintenant à Meritxell Margal du Bureau technique de la planification de la province, donc le fameux projet Sichel dont Raymond m'a déjà souvent parlé. Je vous laisse intervenir 10 minutes et après nous terminerons la table ronde avec l'Unió de Pagesos. El títol d'aquesta taula rodona és el paper de l'agricultura en la gestió dels territoris metropolitans i rurals periurbans. I justament per respondre a qüestions com la que planteja aquest títol, va néixer el projecte Sichel, un projecte d'anàlisi territorial i valoració territorial per a la posterior planificació i gestió. En primer lloc, m'agradaria, tot i que Josep Maria Carrera ja ha parlat del territori del qual estem parlant, situar una miqueta el que és la província de Barcelona, amb aquest límit taronja que engloba la regió metropolitana de la qual ha estat parlant en Josep Maria Carrera anteriorment. I aquí a baix una miqueta els valors de superfície i habitants dels que estem parlant. A la província de Barcelona hi ha 7.726 quilòmetres quadrats amb uns 5 milions i mig d'habitants, per tant, gairebé el 75% de la població de tot Catalunya. I a veure, des de l'Oficina Tècnica de Planificació i Anàlisi Territorial de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, tenim l'objectiu de formular propostes d'ordenació i gestió territorial sostenibles a través de l'anàlisi i planificació del conjunt dels sòls no urbanitzables de la província de Barcelona, amb la finalitat última de recolzar el món local en l'ordenació i gestió del seu territori i reforçar la seva participació en projectes territorials que l'afectin. En aquest marc i en aquest context, va néixer ara fa ja 10 anys el projecte Sichel, Sistema d'Informació Territorial de la Xarxa d'Espais Lliures, amb un doble objectiu de categoritzar i valorar els sòls no urbanitzables, entre ells tots els sòls agrícoles, a partir de l'anàlisi de les seves característiques, tant socioeconòmiques com paisatgístiques i com ecològiques. Amb també la intenció de poder inferir amb aquest aprofundiment en el coneixement dels sòls lliures, sòls no urbanitzables de la província, poder inferir en les diferents escales de planejament del territori.
tant a nivell regional com, com municipal. L'estructura d'aquest projecte està muntada sobre una base de sistema d'informació geogràfica que recull diferents capes d'informació a una escala de referència 1:50.000, tot i que tenim informació a altres escales, però aquesta ens permetia poder cobrir fàcilment tota la província. Per poder aprofundir en els valors dels sòls i donar suport tècnic als municipis en l'estratègia de xarxa d'espais naturals protegits de la Diputació de Barcelona, per treballar conjuntament amb la Generalitat en el planejament territorial i per influenciar en altres polítiques tant de l'Estat com de la Unió Europea. Tot això es pot... Uep! Que va enrere, a veure... Ah, sí que em funciona. Bueno, es pot consultar a través d'internet i tota la informació que hem anat rebent ha estat a partir de diferents grups d'experts, els principals grups d'experts del nostre país en cada camp i després tractada des de la nostra oficina per l'anàlisi i la posterior aplicació d'aquesta informació. La xarxa de col·laboradors que hem tingut és bastant àmplia i agrupa tant gent de la universitat, de centres de recerca, com entitats conservacionistes, organitzacions i empreses especialitzades i altres administracions públiques. Els tipus d'informació que estem recollint des del Sitxell és molt variada i la podem agrupar en uns mòduls principals com són aquests, el de la geologia, hàbitats, flora i vegetació, fauna, socioeconomia, ecologia del paisatge i cobertes del sol, també històriques. Però el tret diferencial d'aquest projecte és que la informació que estem recollint és una informació que valora el territori des de les diferents disciplines. I què vol dir això de valorar el territori? Vol dir que a partir d'una informació descriptiva bàsica, com per exemple aquest mapa de vegetació, on podríem conèixer el tipus d'hàbitats que hi ha en el territori, si és un alzinar, si és una roureda o si són uns conreus de secà, doncs arribem a tenir una valoració des de cada punt de vista, per exemple en aquest cas és una valoració botànica d'aquests hàbitats, on amb paràmetres diversos, com per exemple la riquesa d'espècies o la raresa, la representativitat d'aquestes, arriben a donar-nos uns valors del 0 al 10, posem, d'aquests hàbitats. I per tant, aquella informació que per molts usuaris tècnics era indesxifrable fins aquell moment, d'aquesta manera és molt més fàcil treballar-la. I no només des dels usuaris científics o especialitzats en el tema. Les principals línies de valoració en quant als sòls agrícoles, que és el que avui ens ocupa, algunes d'elles ja me les ha desvelat en Josep Maria Guerrera en la seva presentació, però també em va molt bé perquè així també es pot veure que realment tota aquesta informació s'acaba aplicant de debò. No ens ho maneguem tots nosaltres i ens ho inventem que ho apliquem, sinó que realment es fan servir aquestes valoracions. La primera valoració és dins del camp de la valoració socioeconòmica, la Unió de Pagesos ens ha fet una sèrie diferent informació sobre els sòls agraris. La primera és el dinamisme del sector agrari, que parteix dels hàbitats com a unitat territorial i de diferents fonts de caracterització dels sòls agraris, per acabar configurant un índex de dinamisme del sector agrari a partir d'indicadors tant de potencial econòmic com d'estructura agrària. Aquí els podeu veure desgranats, no entraré en detall perquè si no, no tindré temps de tot. El resultat seria un mapa d'aquest tipus, on en vermell podeu veure els sòls agrícoles, com més pujat, doncs més dinamisme. Un dinamisme més sòlid, vaja. També tenim un estudi sobre les tendències de futur que és semblant a l'anterior, el que passa que aquí entrem amb el factor temps. I en aquest cas la unitat territorial d'estudi no són els hàbitats, sinó unes zones agràries homogènies definides des del punt de vista geomorfològic i agrícola.
Aquí es van treballar també diferents indicadors de potencial econòmic i estructura agrària, però també s'hi van afegir altres de vulnerabilitat territorial i econòmica. En aquest cas, aquests altres indicadors van ser resultats de reunions i enquestes amb els agents del sector per acabar obtenint un mapa així. Una altra de les anàlisis van ser les zones d'interès agrari. Aquestes és un estudi molt recent i aquí sí que es van seleccionar les zones de màxim interès agrari de les comarques de la regió metropolitana de Barcelona, que tenen com a principal característica un destacat valor social i econòmic, i en aquestes s'han realitzat estudis tant de les vulnerabilitats com i potencialitats a través d'estudis de taules d'AFO, com presència de particularitats i valors afegits, el seu estat de conservació, tot de dades que ens permeten a l'hora d'aplicar aquestes dades fer-ho amb més coneixement de causa. Vaja. Però no només hi ha una valoració socioeconòmica dels sòls agraris, sinó que també hem d'entendre la gran contribució que fan aquests sòls a l'hora de conservar la biodiversitat del nostre territori, i per això la valoració també l'hem volgut apuntar des d'un punt de vista més ecològic. Per exemple, des del punt de vista de la fauna, molts indicadors dels que ha ensenyat abans en Josep Maria Carrera, com els ocells com havia indicadors, per exemple, del paràmetre d'intensificació agrícola, acabaria sent un mapa així on els taronges més pujats són els que indiquen un medi agrícola més adient per aquestes espècies bioindicadores, o com també mapes de valoració de l'estatus de conservació de diferents ocells nidificants a Catalunya, ocells, també mamífers, rèptils, i ara s'està treballant també en papallones diurnes i amfibis, i tindríem mapes com aquest, que ens valoren diferents, com més blau, més valor al territori per a aquestes aus, o de mamífers, com més vermell, més valor. Un altre treball també que ens ha ajudat molt a l'hora de valorar els sòls agrícoles és el de la connectivitat funcional, amb mapes com aquest, i també la informació que ens ha anat molt bé per valorar els resultats des de diferents punts de vista de la fauna ha estat la caracterització dels sòls agraris segons la presència i disposició de vegetació natural, que seria, tindríem un mapa així. I acabo. Les principals línies d'aplicació a diferents escales, a l'escala més regional, un dels exemples l'ha explicat en Josep Maria Carrera, que hem estat col·laborant amb ells a l'hora de fer la proposta del sistema d'espais oberts i a l'hora de redactar l'avaluació ambiental estratègica. I després també s'ha treballat molt en la xarxa d'espais naturals de la Diputació de Barcelona, un exemple dels molts que tenim ha estat el treball amb el mapa de cobertes del 56, veure el canvi que hi ha hagut i conèixer la història de totes les cobertes que hi ha, que ens expliquen molt el perquè de la biodiversitat que ara tenim. En aquest cas, el gran canvi que hi ha hagut ha estat amb les zones agrícoles abandonades. I finalment, en municipis, ja 55 municipis han participat, hem col·laborat amb ells a l'hora de fer una planificació i gestió en el seu nivell, i un dels exemples és aquest municipi on finalment m'acaba destacant diferents àrees agràries per diferents valors tant intrínsecs com estratègics. Si voleu més informació, aquí està la web i podeu consultar tant coses del projecte com la cartografia que tenim. Gràcies. Jo només, ja aprofitant que també hi ha el Josep Montagut, la presentació, no sé si després els assistents la poden tindre d'alguna manera. Inicialment era un breu repàs, aprofitant el seu preàmbul que va fer en les jornades del 2004, que van servir com a jornades europees, que van servir com a document de base, perquè després en Joan Cavall, coordinador nacional de la Unió de Pagesos, que va ser el ponent
del Comitè Econòmic i Social de la Unió Europea, en el qual al novembre del 2004 va aprovar per una àmplia majoria, molt més àmplia que la recent del PP, en el qual només van haver-hi tres abstencions, el document que per la Unió de Pagesos ha servit de referència, que també pel que fa al Comitè Econòmic Social Europeu no ha fet servir com a referència respecte a les mesures que es un anàlisi de la situació i mesures que es proposaven pel que feia a l'agricultura periurbana. Dit això, només indicar quines són o d'aquest document del Comitè Econòmic i Social el que considera, o jo personalment no, considero com a principals debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats que té l'agricultura periurbana. Com a debilitats, com molt ha sortit ja aquí, no, doncs tenim els condicionaments de l'entorn urbà, que provoca una pèrdua de sòl agrari, una fragmentació de finques, una dificultat d'accés a la terra, per tant, una pèrdua de la capacitat de realitzar economies d'escala i, com a conseqüència, doncs, un increment també dels costos de producció. Per altra banda, té unes amenaces, que jo personalment les més importants és la funció que presenta una funció econòmica reduïda. L'activitat agrària suposa una funció econòmica reduïda per la pressió urbanística i la escassa importància productiva que se li atribueix, és a dir, en definitiva, més en un context no, com ara de crisi econòmica, doncs suposo que si no hi ha qualsevol element que permeti protegir el sòl agrari, les administracions locals o supralocals estan molt més satisfetes si en aquell espai s'hi posa una indústria química, qualsevol altre tipus de sector industrial que no pas el sector agrari degut al baix valor econòmic que representa respecte als seus competidors a l'hora d'ocupar aquell tipus de sòl. I per altra banda, una altra amenaça important són tots aquells experts o entitats socials que consideren la defensa dels espais verds com una marginalització de l'activitat agrària. M'explico. És a dir, tota aquella entitats o línia de pensament a l'entendre de l'Unió de Pagesos doncs incorrecta, i aquí els companys amb les gràfiques que ha presentat on mostrava que l'activitat agrària doncs ajuda a conservar els mixons, no? Que veuen l'activitat agrària com una activitat merament contaminant. Per altra banda, és cert que té unes fortaleses que jo penso que són el peu oposat, no, a les amenaces que descrivíem. Vull dir, desmentir que l'activitat agrària és una activitat generadora de biodiversitat, és una activitat generadora de qualitat de vida pel que fa a la gent que viu a la URBS, i és una activitat que garanteix un creixement limitat de la ciutat, és a dir, que la ciutat no es vagi expandent il·limitadament, i per altra banda també garanteix una gestió equilibrada del territori. I finalment, com a oportunitats, no, indicar doncs, que clar, el principal oportunitat que té l'agricultura periurbana és la proximitat del mercat, no? El fet d'estar en un lloc on el seu consumidor potencial el té molt a prop i, per tant, disminuir les diferents baules de la cadena de distribució per poder atorgar un valor afegit superior al seu producte. I si sobretot això ho lliguem amb una agricultura diferenciada, que s'ha parlat aquí, producció integrada, producció ecològica, distinció, que el consumidor sigui capaç de distingir que aquell és un producte local. Per altra banda, tingueu presents que el sistema de producció dels aliments a la Unió Europea té uns nivells d'exigència i de qualitat molt més superiors que els aliments que venen de fora de la Unió Europea. I això és algo que de moment encara els pagesos o els productors d'aliments a la Unió Europea no hem estat capaços de posar-hi valor, degut a que pel consumidor és molt difícil poder identificar si un producte ha estat produït o no a la Unió Europea. I ja, si de cas, per acabar, és quan passaria aquestes dues diapositives. La primera havia només mencionat, vull dir, aquesta sentència, que és del segon congrés, la segona conferència de desenvolupament rural de la Unió Europea que es va fer
a Salzburg el 2003, en el qual ve dir això, no? Vull dir, no hi ha agricultura sense pagesos, com tampoc hi ha pagesos sense agricultura. Per altra banda, aquí també mencionar que el document del Consell Econòmic i Social Europeu fa una diferenciació substancial sobre el que és la pagesia professional, en el sentit de la pagesia a temps parcial també és important, també és generadora doncs, de riquesa i d'aquests béns immaterials de l'agricultura, però que la pagesia professional atorga uns valors més importants. I per altra banda, també ja per acabar, no, aquí també s'ha comentat el fet de que podem tindre espais agraris, no, sense agricultors, i això és cert. Per altra banda, també és cert que l'agricultura familiar, els pagesos familiars són una tipologia de sistema econòmic que mai deslocalitzarà la seva producció, és a dir, mai s'anirà al Marroc per produir horta a preus més barats i més competitius i introduir-los aquí. En canvi, les grans empreses que tant poden fer un dia cítrics aquí com anar-se'n fora, doncs sí que ho poden fer i per tant mereix una especial atenció. I ja sí que al final, no sé si me'n sortiré per tirar enrere. Ui, ara ho he de tirar tot endavant. Bueno, anirem ràpid. Ai, coño, he anat massa ràpid. Bravo, merci. Bueno, en el fons era només una imatge de l'última manifestació que es va fer des de la Unió de Pagesos a Barcelona per dir que també la força que pot fer la pagesia organitzada tampoc no té cap sentit sense el suport dels consumidors, i en el qual doncs, volia interrelacionar els dos punts. No? O sigui, nosaltres com a productors d'aliments necessitem a vosaltres consumidors que sigueu exigents amb el que consumiu, perquè així és el que ens dona a nosaltres doncs, poder tindre esperança en l'activitat que estem desenvolupant. Moltes gràcies.